Santallencs i santallenques, aquesta setmana ha fet 95 dies que hem estat en confinament i desconfinament. Han sigut un període llarg i que ens marcarà com a societat, però avui, precisament, divendres 19 de juny, a través de les mesures preses per la Generalitat de Catalunya, entrem en la fase de represa. És una fase que implica acceptar que el virus estarà present en el nostre municipi i en el nostre entorn i, per tant, la responsabilitat i el compliment de 3 normes específiques, que és bàsicament l'ús de mascareta, el tema de rentar-se les mans sovint i el de respectar la distància. Són 3 elements que hem de tenir presents i que els hem de tenir interioritzats en els propers dies. Uns propers dies que estaran marcats per aquesta nova normalitat, que no ens ha de deixar de fer res. Per exemple, el proper 23 de juny tindrem la Flama del Canigó en el municipi, el proper 1 de juliol tindrem l'obertura de la piscina descoberta i, per tant, la piscina d'estiu estarà en funcionament, però tant la Flama del Canigó com la piscina, com tantes d'altres activitats d'estiu que podrem viure i gaudir al municipi, s'hauran de fer condicionades a aquesta nova normalitat i garantint que la transmissió del virus es redueix. De cara a la residència i equipaments molt més vulnerables, evidentment l'atenció a la gent gran, l'atenció a les persones més vulnerables ens preocupa. Garantirem espais de trobada per tota aquesta gent, garantirem que tot el suport emocional que necessiten el tinguin, però els demanem que siguem especialment curosos i especialment responsables amb aquestes persones més vulnerables i que, en definitiva, totes les mesures que hem de prendre quan estiguem en contacte amb la gent que té més risc siguem molt més prudents. I, finalment, no volia acabar sense agrair a tot l'equip de govern. El passat dilluns 15 de juny va fer un any que soc alcalde, a finals d'aquest mes de juny farà un any que estem treballant per tot el municipi i, com he destacat en molts moments, durant tot el confinament, amb tot l'equip de govern i tots els regidors del consistori s'han fet propostes, estem treballant. Actualment ens preocupa molt la recuperació econòmica i social de la vila i del país i, per tant, en els propers dies veuran que anem prenent mesures per tal que aquesta recuperació i revitalització econòmica i social no es perdi l'identitat que tenim com a municipi, però, en definitiva, hem de seguir sent prudents, adaptar-nos a la nostra realitat, que és diferent i és canviant i és nova, però, en definitiva, hem de fer que tinguem un bon estiu en el que hi entrarem precisament aquest cap de setmana i que, en definitiva, em fa desitjar-vos una bona entrada d'estiu i que no oblidem la importància de la responsabilitat a la que estem immersos. Moltes gràcies.